Si alguna vegada has jugat a jocs de memòria on has de trobar parelles, doncs pràcticament ja saps jugar a parelles exòtiques. La principal diferència és que aquí pots trobar cartes de pregunta. I si gires una d'aquestes cartes et faran una pregunta. Que respons bé? Cap problema, continua jugant. En cas que fallis la pregunta, perdràs una de les parelles que ja haguessis aconseguit. La partida la guanya qui hagi acumulat més parelles quan s'acaben les cartes. Després d'aquest super resum, anem a veure en detall com es juga. El primer que he de fer és presentar els continguts principals de la guia d'espècies exòtiques invasores d'ambients fluvials. Una bona idea pot ser que l'alumnat tingui la guia per jugar i després que tornin a jugar sense aquesta guia per reforçar la memòria. Una vegada heu fet la presentació, la classe es divideix en grups per poder començar el joc. Com a màxim, es recomana que hi hagi 4 equips de 3 o 4 persones per equip. Hem de col·locar totes les cartes quadrades cap per avall. I al costat hi posarem el rellotge de sorra i les preguntes. El joc comença amb un equip elegit a l'atzar. Ha de destapar dues cartes, les que vulgui. I si tenen la mateixa espècie, l'equip es guarda la parella i continua jugant fins que falli. Si les cartes són diferents, doncs passa el torn al següent equip en el sentit de les agulles del rellotge. Si una de les cartes que destapa un equip té un interrogant, l'equip de la dreta agafarà una carta de les d'interrogant i llegirà la pregunta en veu alta. A continuació, gira el rellotge de sorra que indica el temps disponible. Si l'equip encerta la pregunta, podrà continuar jugant. Si falla la pregunta, en cas que ja hagués aconseguit alguna parella, doncs perdrà una parella i passarà el torn al següent equip. Una cosa a recordar, si voleu ensenyar les opcions que hi ha de resposta, sobretot recordeu que heu de tapar la solució. La partida s'acabarà quan no quedin cartes d'espècies invasores sobre la taula i guanya l'equip que hagi aconseguit més parelles.